Hola. Fa més de dues setmanes ja que es van produir les eleccions municipals que a Barcelona van deixar uns resultats força complicats de gestionar, que hem anat informant i ara ja encarem la recta final. I aquest vídeo és per explicar la decisió que hem pres a Barcelona en Comú de convocar una consulta a totes les persones inscrites, que és una decisió important i que volia explicar-vos de forma directa i de forma personal. Com sabeu, els resultats van ser molt fraccionats i per això nosaltres des del primer moment vam dir que claríssimament la millor opció era un tripartit amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista perquè donava una gran majoria transversal que donava majoria per governar però també donava la possibilitat d'impulsar polítiques valentes i de superar els blocs. Hem mantingut converses amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista durant aquestes dues setmanes llargues i malauradament, una vegada darrere l'altra, hem constatat que totes dues formacions sí que volen pactar amb nosaltres, però mantenen els vetos creuats entre elles a l'hora de formar un govern per la ciutat de Barcelona. Davant d'aquesta situació de vetos creuats, que diuen que és impossible fer el tripartit de cara a la investidura que està convocada el proper dissabte, d'aquí dos dies, és evident que a Barcelona en Comú ens hem hagut de reunir per prendre una decisió, perquè queden només dos dies per la investidura, i això és el que vam fer ahir, on la coordinadora de Barcelona en Comú es va reunir i va analitzar quina és la situació. Fruit de les converses tenim dues propostes sobre la taula. La proposta que ens ha fet Esquerra Republicana, ens proposen un govern 50%-50% amb Ernest Maragall d'alcalde els propers 4 anys. I per altra banda tenim la proposta que ens fa el Partit Socialista, que també és un govern a mitges, un govern 50%-50%, on jo mantindria l'alcaldia 4 anys més. Aquestes són les dues propostes que ens han fet, aquestes dues formacions, amb qui nosaltres el que volíem fer era un govern conjunt, que és el que anomenàvem el tripartit. Ahir a coordinadora es va analitzar el fet de que no es podia posposar més la decisió, perquè queden només dos dies, i vam acordar dues coses importants. La primera, la més important de totes, és que la darrera paraula d'una decisió tan important l'han de tenir les persones inscrites a Barcelona en Comú. I per això la decisió és convocar la consulta, que ja està en funcionament, una consulta on estan les dues opcions, la que ens fa Esquerra Republicana, la que proposa el Partit Socialista, perquè totes les persones inscrites, més de 9.000 persones, pugueu votar. L'altra decisió important és que la direcció de Barcelona en Comú, fruit del gran consens que va haver-hi la coordinadora, es posiciona en aquesta votació i demanem el vot per una d'aquestes dues opcions. Demanem el vot per l'acord amb el Partit Socialista. I una de les principals motivacions d'aquest vídeo és explicar-vos el perquè d'aquesta decisió. Per què estem apostant per aquest acord amb el Partit Socialista? No és la solució ideal que nosaltres volíem. Nosaltres volíem el govern tripartit i ho seguirem defensant. De fet, una de les coses positives que han passat aquestes dues setmanes és que s'han mogut coses, que quan vam començar a parlar del tripartit ens deien que érem uns ingenus, ens deien que això era implantejable, que no duraria la proposta ni dos dies. En canvi, molta gent de la ciutat ha respost de forma positiva, dient que efectivament aquesta seria la millor proposta. I he de dir també que agraeixo que dins d'Esquerra Republicana i del Partit Socialista hem vist moure posicions, hem vist que han anat canviant les declaracions i que de fet el que ens han acabat dient és que aquesta proposta de tripartit no és possible ara a curt termini per la investidura, però que no descarten que sigui possible a mig termini i que fins i tot ho veuen necessari. Per tant, crec que és positiu que haguem plantejat aquest debat perquè crec que una miqueta hem avançat i estem millor avui que dues setmanes enrere. En tot cas, ara hem de prendre la decisió per la investidura i per nosaltres l'opció no ha estat mai, ni tampoc ara, entre Esquerra Republicana i el Partit Socialista. Nosaltres, ho hem dit sempre, ens neguem a triar un bloc o l'altre. I per tant, la decisió de quina pensem que és l'opció millor dins d'aquestes dues opcions, que considerem que totes dues eren imperfectes perquè no era la nostra primera opció, la que preferim ho fem en funció de la que ofereix l'alcaldia. I explico per què. L'alcaldia és molt rellevant en l'estructura municipal. He de dir també que és bastant ofensiu que durant aquests dies hem sentit a gent, a líders polítics, que ens deien que nosaltres el que volíem era la cadira. Jo crec, sincerament, que hem demostrat molt abastament durant aquests 4 anys que, evidentment, nosaltres no estem aquí per escalfar cap cadira, que hem vingut aquí a fer polítiques valentes. De fet, som la primera formació que ocupa una posició de govern. Ens hem limitat moltíssim els salaris, hem renunciat a dietes i hem demostrat que no estem aquí per conservar privilegis, ans al contrari. Per tant, crec que això és evident. Però per què diem que és important l'alcaldia? Perquè durant aquests 4 anys de govern el que sí hem après i hem constatat és que efectivament l'alcaldia
en l'estructura municipal és essencial, no només a nivell simbòlic, no només a nivell de representació institucional, sinó també a nivell concret, a nivell de liderar polítiques valentes a la ciutat, a nivell de marcar les prioritats d'un govern municipal. I en aquest sentit diem que per nosaltres la tria entre les propostes, totes dues legítimes, totes dues respectables i totes dues dignes de consideració, la proposta que ens fa Esquerra i la proposta que ens fa el PSC, ens inclinem per la que ens fa el PSC, perquè precisament contempla aquesta alcaldia que considerem vital per defensar les polítiques que volem a la ciutat de Barcelona. Abans de seguir, també vull fer una parèntesi i tractar una qüestió rellevant, un fet molt rellevant, que s'ha sortit molt aquests dies en els mitjans de comunicació i que no el vull obviar i no vull que passem per sobre, que és que efectivament en l'acord amb el PSC hi ha una altra qüestió, que és que no sumem suficient per garantir aquesta investidura, que falten 3 vots, que són precisament els que ha ofert fa dies Manuel Valls, algú amb qui nosaltres tenim posicions clarament contraposades de model de ciutat i de molts altres temes, per tant, algú amb qui no compartim projecte de ciutat, però que fa dies que va oferir de forma, diguem-ne, gratuïta, no?, sense cap condició, els seus 3 vots per fer possible aquesta investidura en cas d'un acord amb el Partit Socialista. Aquesta opció no ens agrada, vull ser molt sincera, no ens agrada, no l'hauríem imaginat mai, no ens haguéssim imaginat abans de les eleccions que la situació després del resultat electoral podia ser que algú amb qui tenim tantes diferències com Manuel Valls ens podia oferir 3 vots per la investidura, i ho hem pensat molt, ho hem estat debatent internament, hem tingut molts dubtes, però finalment hem arribat a una conclusió que és la que vull compartir aquí i és la que us estava dient abans, que efectivament pensem que tampoc hem de renunciar a fer el que hem vingut a fer. Nosaltres ens vam presentar a les eleccions no per ser testimonials a la política, sinó per tenir una posició de govern, és a dir, una posició decisiva que pugui impulsar, que pugui consolidar les polítiques valentes que vam començar a fer fa 4 anys. I per tant, tampoc hem de renunciar a poder governar la ciutat i a poder tenir l'alcaldia amb la importància que això té a l'hora de fer polítiques per al fet que hi hagi 3 vots que s'ofereixen sense cap condició a canvi, perquè això ho tenim molt clar, que no hem entrat a fer cap mercadeig, cap acord, ni cap pacte, ni públic ni privat. No? Aleshores, aquests 3 vots estan allà i el que entenem és que tampoc hem de renunciar a l'opció de poder governar. I el més important de tot, el que és seguríssim, és que aquests 3 vots no modificaran ni un mil·límetre les nostres posicions, tant en polítiques valentes que hem liderat per primer cop a la ciutat, com pot ser la regulació del turisme, com pot ser intervenir en el mercat de l'habitatge, o també polítiques amb el tema de la defensa de la llibertat dels presos polítics o de la denúncia de la judicialització de la política. Aquestes polítiques les hem defensat aquests 4 anys i les seguirem defensant al marge del que faci o del que digui Manuel Valls. De fet, precisament, tornant a l'argument inicial, on arribem, a la conclusió a la que sempre arribem, és que la clau està en l'alcaldia. Per mantenir aquestes polítiques valentes en tots els àmbits que hem començat aquests 4 anys, tenim molt clar que la posició d'alcaldia no és irrellevant i no és tampoc només simbòlica, com abans comentava. És la millor manera de seguir endavant amb aquestes polítiques. De fet, també és bo comentar quina és l'estructura d'un govern municipal. Això no passa només a Barcelona, sinó que en general, tal com estan muntats a nivell burocràtic, organitzatiu, els ajuntaments, la figura de l'alcaldia té aquesta rellevància no només política, no només simbòlica, no només de representació a l'hora de marcar les prioritats, sinó també executiva. És a dir, per fer que les polítiques es traslladin a fets concrets i que es portin a terme, doncs l'alcaldia té una funció determinant. Durant 4 anys hem estat fent polítiques valentes, per exemple, polítiques com un operador energètic municipal, que és l'operador públic més gran de tot l'Estat i que permet generar una alternativa finalment a l'oligopoli energètic i desconnectar d'Endesa, o polítiques que feia anys que eren possibles però que no s'havien fet, com posar multes milionàries als fons voltors que especulen i que assetgen veïns i veïnes a la ciutat de Barcelona, o aconseguir aprovar la mesura del 30%, que obliga els privats, els promotors immobiliaris, a que qualsevol nova promoció d'habitatge a Barcelona tingui com a mínim un 30% d'habitatge assequible, o per exemple la persecució del frau fiscal que hem fet, que hem aconseguit més de 70 milions d'euros, precisament de grans empreses que abans no pagaven els impostos que els hi tocava i que per primer cop han trobat un govern valent que els ha obligat a pagar aquest frau fiscal. No? Estem parlant d'aquestes polítiques que hem impulsat durant aquests primers 4 anys en un context de molta dificultat i que necessiten 4 anys més per poder-se mantenir i per poder-se consolidar
i que no siguin un accident, sinó que efectivament canviïn definitivament les prioritats de l'agenda política i s'imposi una agenda del canvi, que és el que vam venir a fer nosaltres a les institucions. Per tot això, insistíem que la nostra tia no és entre Esquerra Republicana o el Partit Socialista, sinó que la nostra proposta és optar a aquella opció que ens permet arribar a l'alcaldia. I aquestes mateixes polítiques que estava comentant són una bona prova, no? Esquerra Republicana, el Partit Socialista, porten molts anys en posicions de govern, tant a l'Ajuntament de Barcelona com a la Generalitat de Catalunya, i no havien impulsat cap d'aquestes polítiques i moltes altres que, en canvi, han començat a succeir quan un govern com el nostre de Gent Comuna ha arribat per primera vegada a liderar el govern municipal. Per tot això, malgrat les dificultats, malgrat la imperfecció d'aquest context, que no és el que haguéssim volgut, malgrat les contradiccions, perquè és evident que la situació que estic plantejant no només no era la desitjada, sinó que ens planteja clarament contradiccions, i malgrat tot això sí que arribem a aquesta conclusió des de la direcció de Barcelona en Comú, que jo també comparteixo plenament, que efectivament volem aquest acord amb el Partit Socialista per tenir l'alcaldia, per impulsar un govern que mantingui aquestes polítiques valentes 4 anys més, sobretot centrades en el que nosaltres vam venir a fer aquí, que no és, insisteixo, per ser testimonials, sinó per fer polítiques concretes que millorin la vida de la gent i especialment de la gent més vulnerable, de la gent que està patint més la desigualtat estructural, la vulneració del dret a l'habitatge, el canvi climàtic i moltes altres injustícies que s'han acumulat en polítiques de dècades i dècades enrere. Nosaltres vam venir per governar, per assumir responsabilitat amb les contradiccions que impliqui per millorar la vida de la gent. I per això la proposta que fem és que s'opti per l'acord que es planteja amb el Partit Socialista, malgrat els límits i les contradiccions que planteja. Dit això, fem una consulta, que és segurament el més rellevant, no? Que nosaltres no som un partit a l'ús. Vam venir aquí no només per governar millor, no només per fer-ho amb més transparència i sense corrupció, sinó per innovar. I precisament per obrir la política i plantejar aquests debats de forma pública i perquè la gent pugui ser partícip de les decisions, no de les menys importants, sinó de les més importants. De fet, quan vam decidir obrir la consulta va haver-hi molta gent que ens va dir que érem uns temeraris, que un partit tradicional mai sotmetria una decisió tan important a una consulta de més de 9.000 persones inscrites i encara menys plantejant dues opcions en lloc de només una. Doncs nosaltres estem convençudíssims d'aquesta decisió, és de la que estem més segures, que és obrir la consulta a les persones inscrites amb les dues opcions que tenim sobre la taula, perquè són les dues que ens han fet tant Esquerra Republicana com el Partit Socialista, i que sigui la gent la que decideixi, perquè efectivament no hem vingut aquí per governar com s'havia fet sempre, sinó per innovar, assumint riscos, assumint que segur que moltes vegades ens equivoquem, però el que tenim clar és que volem obrir camí, que volem fer política millor amb la gent i no només en nom de la gent, que volem donar protagonisme a la ciutadania i creiem que aquesta consulta, amb una decisió tan rellevant que decidirà el govern de la ciutat els propers 4 anys, doncs és una ocasió única de democràcia interna que no ens podem perdre. Així que l'última paraula la teniu vosaltres. Us animo a totes les persones que esteu inscrites al registre de Barcelona en Comú que exerciu el vostre dret i la vostra responsabilitat i que trieu quina considereu que és la millor opció. Nosaltres, jo personalment, vull ser l'alcaldessa, continuar sent l'alcaldessa de la ciutat de Barcelona els propers 4 anys. La direcció de Barcelona en Comú també recolza aquesta opció a través de l'acord amb el Partit Socialista, però aquí la darrera paraula la teniu vosaltres, les 9.000 persones inscrites al registre de Barcelona en Comú. Així que us animo a exercir el vostre dret i la vostra responsabilitat i sigui quin sigui el resultat, evidentment nosaltres l'acatarem i el portarem a terme.